sense pijama, amb una tigressa, coses salposes, es torna una princesa. Fa servir la càmera analògica, se't visa el mirall cada 3 dies, però en l'insta si tira no contesta, és capritxosa, vol trobar-te a la festa. Ara pot passar concert durant un llibre, quin moment tan bonic i estrany, Olivia. Pensava que es casaven, ai, ens diuen que serem una amic de la família.